és la meva història, són els últims 35 anys, i aquí hi ha totes les nostres històries, falten 5, Qui vulgui veure la 5 que vagi a la botiga, que així potser s'aporta alguna cosa, no? Bueno, per exemple, aquest trofeig és com vam fer tercers al Mundial de Resistència. Espanya no ho ha fet mai ningú, va guanyar el suboficial, que hi ha professional com el i a Qatar ens van fer ens van donar tots els premis, va ser molt maco, va ser molt maco. I un equip espanyol que va fer tercer al Mundial de Resistència és molt. I diuen són aquests, són de Reus i de Reus són tres. Jo deia Barcelona, Barcelona sí que ho sé. Una és a Qatar i a Bahrein, vam fer segons, i ho fèiem bastant bé. I aquella gent Espanya ni la coneixia, el Barcelona. Era així. Sí. I el Barça, sí. Jo de Catalunya, no. I un d'aquells comissaris l'endemà, mira, m'hem de la camiseta de Barcelona, vale. I bueno, aquella gent s'ho va fer molt bé, vam fer tercers, el primer any que va vindre la crisi, se va acabar,